Bé, continuem perquè no el viatge va avançant i en aquest cas fem una aturada aquí a Tortosa perquè anem a parlar de la programació de l'Auditori Felip Pedrell. Des del setembre fins al desembre, per tant, ja han començat, hi ha algunes coses que ja s'han desenvolupat, però d'altres que són bastant importants que encara vindran en els propers dies, setmanes i mesos. Per parlar-ne d'aquesta programació teníem nosaltres a la tècnica de cultura i també programadora del Felip Pedrell, Rocío Caballero. Rocío, què tal, com estàs? Molt bé, Lluïsa, moltes gràcies. Sembla este plató nou? Preciós, esteu molt agradable, és un lloc molt agradable. I tant, i tant. Anem millorant, anem millorant poquet a poquet i anem a bord d'esta nau que ja veus que aquí, com que estem al riu Ebre, en principi la navegació serà tranquil·la. Te mareges? No, aguanto bé. No, però si te mareges així... Bueno, explica'm una mica com, perquè ja la vau presentar, com aquell que ja s'ha encetat, però hi ha grans noms i grans figures per en estes últims mesos de l'any. Doncs ja vam començar al setembre, com sabeu la nostra temporada, la programació és de setembre a desembre i bàsicament tenim quatre propostes teatrals, una cada mes per adults, quatre propostes infantils també cada mes i aquest any, que ja tocava també, és el Festival Pedrell de Música i llavors tenim una especial dedicació a alguna programació de música. I hi ha alguna qüestió també d'aportació de l'escola municipal o teatral. Déu-n'hi-do, grans noms. Sempre hi ha una miqueta de tot, música, teatre, però cada vegada hi ha més figures, no? Bueno, intentem anar combinant, se fa el que es pot. S'intenta escollir el que penso que pot ser de més interès per al nostre públic, que és tan tortosí com del territori. Ara comencem este dissabte en una proposta musical, és l'Orquestra Filarmònica, l'Orquestra Filarmònica de Cambra de Colònia, que és una molt vella coneguda dels tortosins i de les Terres de l'Ebre, perquè ja ha vingut en diferents ocasions, té un públic fidel i, a més, cada cop que venen amplien, perquè són una formació de qualitat, que tenen un repertori molt estudiat, que van variant, però que sempre se centra en les figures principals i, a més, sol ser un repertori assequible, agradable i resulta una experiència molt reconfortant per apropar-se a la música clàssica, tant la gent que és amant de la música clàssica com la gent que no té costum. Són programes fàcils i la gent surt satisfeta. No cal ser entesos, només cal tindre ganes de gaudir d'un bon ratet de música. L'altre dissabte també arriba el 19, també hi ha algun d'aquests grans espectacles, no? És un gran espectacle, és un espectacle que es diu Troia, una veritable odissea. És un espectacle que cal una mica explicar-lo, perquè és un espectacle polifònic i a la vegada teatral. És un espectacle que està adreçat a tots públics, que està recomanat a partir de 10 anys, però no és un espectacle adreçat especialment a públic, vull dir, juvenil, sinó que poden veure tot... A veure, és un espectacle que ajuda a iniciar i a apropar la música clàssica a través d'una lectura de la Ilíada i l'Odissea. Un dels clàssics. I llavors té diferents nivells de lectura, un nivell més d'aventures, que les 32 persones que conformen el cor, que són molta gent a l'escenari, transmeten emoció i activitat, i a la vegada s'interpreten peces clàssiques dels grans cors de les formacions dels autors, dels compositors tradicionals, que s'interpreten a capella. Cor de teatre és una formació professional, que són de Banyoles, que venen ja per una trajectòria llarga de 20 anys. Han tingut un espectacle que es diu Opereta, de molt d'èxit. I aquest espectacle, Troia, una veritable odissea, el van estrenar la temporada passada al TNC. Va ser l'espectacle de Nadal. És un espectacle molt visual, amb molta força, que agrada tant a tot tipus de gent. És un espectacle molt transversal, que li pot agradar a molts públics, en el qual intentem facilitar que vinguin gent de diferents edats. És un espectacle per venir
fills, pares i iaios al teatre. No és del tot familiar, però sí que és un espectacle d'estes, podríem dir, que arriba a molts més públics. Sí, o no tant... sí, bueno, és un espectacle adult, perquè clar, té lectures, ja hem dit, no, una lectura més infantil o més fàcil, que és la de les aventures, una altra lectura per la gent que potser no és una coneixedora de les peces musicals o i sap la història encara que no l'ha llegit, una lectura intermitja, i després hi ha uns apropaments musicals molt, molt acurats i de molta qualitat. És un espectacle que ha rebut diferents premis per la qualitat del seu cant i que pràcticament, fins que no va avançant, no te'n dones compte que la interpretació és a capella, vull dir que no té instruments. Són els 32 músics que conformen el cor. Que han d'anar superben avinguts, perquè allò soni com aquell que diu i en cap moment se trobi a faltar l'orquestra. És molt maco, és una experiència molt agradable, et fa sortir... Té un petit to d'humor, també, que fa que rebaixi el nivell i, per tant, que tot tipus d'espectador connecti, i és visualment potent, molt potent. Això serà el 19 d'octubre. El 19 d'octubre, dissabte, sí, a les 8 de la tarda. A les 8 de la tarda, les entrades ja, com sempre, a la venda. Les entrades a la pàgina web, Teatre Auditori Tortosa. Allí també està l'explicativa de cada un, en tot el calendari i horaris, perquè ara pensa que, Rocío, que si ara ne parlem de molts, tampoc la gent al final no se quedarà, però... Deixa'm dir una cosa, Lluïsa, en aquest espectacle de Troia, com a la resta dels espectacles, tenim uns descomptes que són aplicables i en aquest cas és un 30% de descompte per als menors de 30 anys. Ho dic perquè si algú està pensant en venir en família, que sempre són més entrades les que s'han de comprar, a part tenim de diferents, però aquest és molt interessant en aquest cas. Què més continuarien dins aquest mes d'octubre? Doncs ja saps que continuem amb els cicles tradicionals de cinema. El diumenge 20 d'octubre a les 7 de la tarda fem el documental del mes, que és una aposta de la que saps que jo em sento molt, molt satisfeta, perquè té el seu públic, és un públic una mica diferent al que sol venir al teatre. Els temes són punyents sempre, són documentals premiats durant el 2018 i el 2019. En aquest cas es tracta de Puix, un documental que parla de la gentrificació i de les problemàtiques aquestes tan brutals que estan tenint les grans ciutats, que expulsen al ciutadà, als habitants, que no poden arribar a tenir tot el tema del dret de l'habitatge i tot això, que és un tema molt... Amb el documental sempre. També tindríem el cicle del cine Gaudí, però mos interessa potser alguna cosa més, perquè saps que el temps sempre apremia, llavors te faig córrer una miqueta. Alguna cosa més que hauríem de destacar, que sé que voldries tu, és l'Embrossat. Sí, l'Embrossat, sí, sí, perquè és un espectacle familiar molt bonic, molt poètic, està bé recolzat, és l'any Brossa, bé recolzat per la Fundació Brossa, és una companyia dirigida per la Teia Moner, que és una professional de reconeguda trajectòria, i és una proposta adreçada als més menuts, a partir de 3 anys, recomanat, és una proposta visual, poètica, on hi ha dansa, on hi ha ombres, hi ha teatre d'objecte, molt recomanable. I llavors, com aquell que diuen, això seria el més destacat del mes d'octubre, però si miràvem al novembre... Bueno, si miràvem al novembre, podem anar calentant motors, perquè tenim una proposta bomba, una producció de la Sala Trono, de Tarragona, que es diu Vaselina, que està en aquests moments, encara està en cartellera a la Sala Villarroel, a Barcelona. És una proposta en la que el Teatre Auditori ha participat com a productors, junt amb altres teatres de Tarragona. És la primera obra que es tradueix de Gabriel Di Luca, que és un autor italià molt jove, i és una... ja en parlarem, és una proposta absolutament incorrecta que fa reflexionar sobre els problemes de la quotidianitat, però a partir d'unes situacions molt extremes i molt fora de l'habitual. Home, el nom ja comença a indicar alguna cosa, Vaselina, però fem una cosa, Rocío, com que és després de Tots Sants, és la setmana després de Tots Sants tornes i moltes acabes de fer una mica de repàs del Vaselina i també del mes de novembre, perquè clar, si haguéssim de parlar de tot el que hi ha preparat no acabaríem massa coses. De moment ja ho saben, aquest cap de setmana, aquest concert de la banda de Simfònica. La Filarmònica de Colònia. I l'altre ja serà aquesta odissea. Troia, una odissea, que serà per al 19 d'octubre. Això entre el més destacat, però ja saben, poden visitar la pàgina web i trobaran tots els detalls i també una petita explicació per poder comprar les entrades. Rocío, gràcies per haver vingut.